Ah, vols un petó? Petó. No m'hi ha res l'àgata. Qui compra un pessebre d'espècim sempre s'emporta alguna cosa més. I té un valor afegit, evidentment, perquè ajudes a... i contribueixes en aquesta causa, que això està molt bé. Clar, la gent de Sarrià ens coneix perquè bueno, pot passar, pot entrar, pot mirar i veu com realment els fan els nois, no? Als tallers ocupacionals d'Espècim es fan més de 300 pessebres. Tot el procés és artesanal i tothom hi participa segons les seves capacitats. Fem els pessebres, posem això, llavors posem el sac, la cassola, l'escombra... A mi m'agrada molt la feina que faig i m'ho passo molt bé i disfruto molt i m'ho prenc molt de, amb molta diversió i amb molta alegria i molta... perquè m'ho passo bomba. Quin profit traiem tots quan treballem, no? O sigui, el saber que la teva feina la veu, la valora altra gent que no són els teus dia a dia, no? O sigui, gent que no et coneix i que realment al veure diu, ostres, quines coses més xules podeu arribar a fer, no? Els pessebres es venen a la Fira de Santa Llúcia i també al mateix taller del carrer Canet, on s'elaboren.